El senyor Jarabo xerrava d'espoliació de Madrid, i jo dic que en la nova llei agrària espoliarem els drets als petits agricultors que estan dins àrees agrícoles, AIAs, perquè, així com surt el bordador, ja veurem com acabarà, aquesta gent no tindrà dret a poder fer una casa un dia si vol. És a dir, resulta que aquells que han mantingut les finques els espoliarem un dret que a altres que no els han mantingudes han pogut fer una casa i vendre-la. Aquests podran fer una casa, però no podran fer una casa per vendre-la, amb la qual no estem d'acord. En tot cas, tots som iguals i hem d'apoyar perquè l'agricultura no desapareixi, però amb dos bés, cosa que de moment no du aquesta llei. Una altra qüestió és que aquesta llei apoya els rics, els grossos, perquè antes una pagesa i un pagès, un fills de pagesos que rebien una terra que tenia 28.000 metres, 4 quarterades, i tenia una casa que fa 100 anys, que existia 100 anys, tenien dret a fer un agroturisme i tenir uns ingressos a part dels que poguessin tenir de la terra, uns ingressos a part, un plus per llogar aquest agroturisme. Ara aquí només pot fer un agroturisme si té 100 hectàrees. Has de ser molt ric per tenir una finca de 100 hectàrees. Normalment hi ha pocs mallorquins, menorquins i vicents i formenterers que tinguem finques de 100 hectàrees. Davant aquesta qüestió, el PI, el que vol dir és que hauríem de ser capaços tots de deixar de xerrar de la pagesia, del sector primari, i no crear-los més normes que els dificultin es poder tirar endavant. I ser capaços de fer un pla en dos bés per apoyo directe a aquest sector primari. Malament sigui, obrir un front amb Europa, no queda més remei, perquè si no, el del sector primari serà una postal en molt poc temps. Vostè pot dir tots els que ens estan veient si és vera o no és vera que per fer un agroturisme haurà de tenir 10 hectàrees i antes eren 4 quarterades? Sí, és vera o no és vera? Bé, jo... És vera o no és vera? No, perquè el que se pretén és que tots els agroturismes vagin a la mateixa llei. Vostès el que volen és que no hi hagi pagesos.